Senyores i senyors, presenta la gala dels Premis Enric Valor de la novel·la de la Diputació d'Alacant, el director de la càtedra, Joan Borja Sant. Fort aplaudiment. Hola, molt bona nit a tots i a totes. Benvinguts, gràcies per vindre. I la primera i principal, compartir amb tots vostès la sensació que els qui ens hem congregat ací a l'Auditori de Castalla estem compartint uns moments, un dia històric. Perquè per primera volta el Premi Enric Valor de novel·la en valencià de la Diputació d'Alacant ha fet maletes i ha fet una gala de lliurament al poble del senyor Enric Valor, a Castalla, que de la mà del seu fill, Enric Valor, és cada dia de l'any i d'ofici sempre la capital de la fantasia dels valencians, gràcies a les rondalles que estaven comentant, però que avui, a més, és la capital, i això poca broma, la capital de les lletres valencianes, perquè acull el lliurament del premi millor dotat del circuit literari valencià, el Premi Enric Valor, amb 20.000 euros de dotació. Voldria per això que les primeres paraules de la gala, no sé si és protocolari o no, però que foren per a felicitar la Diputació d'Alacant per la iniciativa i l'encert inequívoc que ha tingut a l'hora de convocar, precisament ací, a Castalla, l'acte de lliurament de la 22a edició del Premi Enric Valor de novel·la. I voldria igualment agrair la confiança en nom de la Càtedra Enric Valor de la Universitat d'Alacant per a poder coorganitzar amb la Diputació i amb l'Ajuntament de Castalla els moments que ara compartim. En aquest sentit, vull reconèixer també públicament el treball, l'interès, les facilitats, la complicitat i l'eficiència organitzativa de l'Ajuntament de Castalla i, en particular, de Jesús López Blanco, que sé que ha tingut una setmana que no sé si salvarà el matrimoni, però que no ha parat amb el mòbil amunt i avall convocant gent, i igualment el seu alcalde, Antoni Bernabéu Bernabéu. Bé, qui ens congrega sí és la figura d'Enric Valor, gramàtic i lexicògraf, narrador sobre esta terra, sobre Castalla, autor de narracions de la Folla de Castalla l'any 1953, autor de narracions intrascendents del 1982, de narracions perennes 1988, de novel·les com L'ambició de l'Eix, del 60, o La idea de l'immigrant, de 1982, i sobretot, autor de la trilogia del cicle de Cassana. Cassana, que és el trasumpte literari, ja ho sabem vostès, d'este poble de Castalla. Sense la terra promesa és la primera de les novel·les que integren aquesta trilogia, de l'any 1980, Temps de batuda, de 1983, i tanca la trilogia Enllà de l'horitzó, de l'any 1991. Però segurament si Enric Valor ha arribat a tindre el renom que té i ens congrega avui a tots ací i dona nom a un dels més prestigiosos premis del nostre circuit literari, és massa, ho saben vostès, per les rondalles valencianes. I això no sé si he sabut que 13 de les 36 rondalles valencianes són rondalles que el senyor Enric Valor va documentar precisament ací a Castalla, i així ho explicava. D'ací, d'on compartim aquests instants, és don Joan de la Panarra, és la llegenda del Palleter, són les velletes de la Penya Roja, és la rondalla Abella, Joan Ratot, la Rabosa i el Corp, Comensilda, Secundina i Acabilda, Joan Antoni i els Torpalls, Peret, el xiquet que va néixer de peus, els tres plets de Pasqua Granada, el jugador de Petrer i l'envejós d'Alcalà. Encara no em va tindre plau amb això, sinó que a més va voler contextualitzar ací dos rondalles més recopilades en altres llocs, la Mare dels Peixos i el Rei Astoret. A gosar és vida, que Castalla és la capital de la fantasia dels valencians. Enric Valor és, sens dubte, una referència imprescindible per a les lletres valencianes contemporànies, que ha sabut conjugar l'arrelament a les genuïnitats locals amb la universalitat. No debades, la seva obra ha estat traduïda a llengües tan diverses com l'alemany, l'espanyol, el francès, el grec, l'italià, el polonès, el portuguès, el romanès i, naturalment, l'anglès.
És tan famós que fins i tot la meva filla el coneix perfectament, perquè gràcies al fenomen Dani Miquel, la meva filla, no m'atreviré a cantar-ho, però ella sí, canta allò de "Recordem Enric Valor, escriptor fill de Castalla, lingüista i narrador que va fer de la rondalla el seu més valuós tresor". Enric Valor, com a gramàtic, ha sigut el nostre Fabra. Com a novel·lista, si volen vostès, el nostre Narcís Oller, la nostra Víctor Català, el nostre Balzac, el nostre Dickens. I com a rondallari ha sigut Alcover, Amades, l'Alcover Amades València. És Enric Valor una figura icònica de reconeixement econòmic i transversal. Per fi, sembla que els valencians, tan donats a divisions i disputes, comencem a estar d'acord en 5 o 6 coses essencials. 5 o 6 coses essencials que determinen la nostra personalitat com a poble. La paella, les bandes de música, la festa i la pólvora, estem en falles, com qui diu, acabades de passar, el misteri d'Elx, la dolçaina i Enric Valor. Ens quedarem només en els 2 últims punts de consens, perquè avui la festa va, ja ho veuen vostès, una mica d'això. Hem volgut amenitzar la gala de lliurament d'aquest 22 Premi de Novel·la en Valencià Enric Valor de la Diputació d'Alacant amb la colla de dolçainers i tabals El Sogall de Castalla, fundada a l'agost de 1991 i que l'any passat, per tant, commemorava el 25 aniversari. Han preparat per a l'ocasió un parell de peces que seran les que obriran boca en la gala. La primera és Cavalló, Pasma Zero, d'Iñaki Lecumberri Camps. Iñaki Lecumberri és un compositor de Cocentaina que va compondre això de Cavalló, Pasma Zero, per al boato de l'esquadra El Cavalló de la comparsa Maseros d'ací de Castalla amb motiu de la Capitania 2014. Segur que vostès podran reconèixer i identificar part de les melodies que han estat sucades en la música popular del poble de Castalla i que apareixeran en l'obra Cavalló. En segon lloc, interpretaran La Jota del Castellut, una adaptació del músic local Quico Juan Rodríguez, una adaptació a partir de la tradicional i celebèrrima Jota del Castellut feta, ja dic, pel músic local Quico Juan Rodríguez. Comencem l'aperitiu amb música, escoltem el so penetrant de la dolçaina i de la percussió i demanem la presència ací a l'escenari del mestre director de la colla de dolçaines i tabals El Sogall de Castalla, el mestre Jordi Sempere Azorín.
Això comença a ser una festa, eh? I ara sí que comença a arribar el moment de la veritat, que serà el moment de conèixer el nom de la persona guanyadora de la 22a edició del Premi Enric Valor de novel·la. No eixirem d'ací, de l'Auditori Castalla, sense saber qui serà l'autor o autora que afegirà el seu nom al dels 21 guanyadors anteriors. Qui afegirà el nom a la llista noble integrada per Julio Ricardo Trigo, Josep Franco, Maite Coves, Joaquim González Caturla, Francesc Bodí, Pasqual Mas, Glòria Llobet, Joan Andrés Sorribes, Vicent Pallarès, Francesc Gisbert, Albert Hernández, Albert Forment, Pepa Guardiola, Manel Joan Llerinyó, Anna Moner, Júlia Landes, Joan Jo García, Joan Olivares, Víctor Gómez Labrado i Paco Esteve, que va ser l'últim guanyador, amb una novel·la que, per cert, crec que ja ha entrat en segona edició, com també la de Víctor Labrado, No mataràs. No? Són novel·les que acaben trobant un públic i un èxit de lectors. Abans, però, d'això, crec que correspon, estaran vostès d'acord, donar la veu al poble de Castalla. I més concretament, a tot el poble no podrà ser, però sí, més concretament, a la persona que el representa. Per això voldria demanar la presència, ací a l'escenari, del senyor alcalde de Castalla, el senyor Antoni Bernabéu Bernabé. Excelentíssims senyors diputats, senyors alcaldes, excel·lentíssim vicerrector de la Universitat d'Alacant, senyor director de la càtedra, Joan Borja, senyor regidor de Cultura de l'Ajuntament de Castalla, senyor regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Altea, senyors i senyors regidors, assistents, col·lectius culturals, amics i amigues en general. És la primera volta que té lloc en la nostra localitat un esdeveniment d'aquestes característiques i d'aquesta rellevància en el món de la nostra cultura, com és el lliurament del 22 Premi de novel·la Enric Valor, instaurat per la Diputació d'Alacant. Benvinguts a tots els assistents i des del molt il·lustre Ajuntament de Castalla, que tinc l'honor de presidir, agraïm sincerament a l'excel·lentíssima Diputació Provincial d'Alacant la deferència de permetre l'organització d'aquest acte en la localitat natal d'Enric Valor, així com a les distintes institucions que han col·laborat i ho han fet possible. No obstant, no sóc el més indicat per a parlar amb autoritat i coneixement de la vida i l'obra del senyor Valor, atesa la gran afluència i presència de personalitats acadèmiques i de la cultura valenciana que ens hem reunit esta nit ací, i que sí que sou els autèntics experts en aquest tema. No obstant, com a conciutadà del senyor Valor, m'ompli d'orgull compartir les arrels comuns amb una de les figures més rellevants de la cultura valenciana contemporània del segle XX. L'any 1911 va néixer a la casa número 22 del carrer Major de Castalla. L'obra Narracions de la Foia de Castalla, escrita en l'any 1952, és la millor descripció que de la nostra geografia i el nostre caràcter s'ha escrit fins ara i vist a través de les ulls d'un castellú universal. En la seva trilogia fa referència a Cassana, però com relata en una carta que sobrescriu el fill de l'escriptor en l'any 2000, en motiu del nomenament com a fill predilecte de Castalla de don Enric Valor i Vives, en realitat es refereix a Castalla encara que li canvia el nom, ja que, com ell assegurava, d'aquesta manera tenia més llibertat en la presentació de personatges i qüestions socials de l'època. Pel que fa al paisatge que descriu en les seues novel·les, s'aprecia que es tracta que està parlant de la Foia de Castalla, és a dir, Castalla està present en tota la seva obra i al llarg de pràcticament tota la seva vida. Les seues passions van ser la seva terra, el seu país i sobretot la seva llengua. A més de la seva obra narrativa, tant rondallística com novel·lística, hi ha una altra obra lexicogràfica i gramàtica que és importantíssima en la tasca de normativització de la nostra llengua i que completen el seu perfil d'escriptor i humanista valencià. Va obtindre nombrosos reconeixements a la seva trajectòria
i va estar premiada, entre altres premis i reconeixement, per nomenar-ne alguns, doctor honoris causa per les universitats de València, Alacant, Castelló, Illes Balears i Politécnica de València. Va ser nomenat fill predilecte de la ciutat de Castalla en l'any 2000 i el que ens du així esta nit, des de l'any 95, la Diputació d'Alacant va instituir el Premi Literari de Narrativa en Valencià Enric Valor, que enguany es lliura en el nostre municipi. Des de l'Ajuntament ens proposem treballar junts amb tots els seguidors de l'obra del senyor Valor per situar la seva figura i obra on li correspon. Les segons jornades formatives Enric Valor a l'escola, que han tingut lloc este cap de setmana passat també en Castalla, són una mostra de la determinació de treball per part d'esta corporació municipal en este sentit. Així com també l'any 2016 la creació de la càtedra d'Enric Valor a la Universitat d'Alacant compartida amb els ajuntaments de Castalla i Altea. També estem fent tot el possible per aconseguir la cessió de la casa d'Enric Valor per tal de musealitzar-la i fer d'ella un referent per a tots els estudiosos i amants de la seva obra. A més de la Diputació d'Alacant, agraïm a altres institucions com la càtedra Enric Valor de la Universitat d'Alacant, el Cefire d'Alacant i d'Elda, la coordinadora pel Valencià de l'Alcoià i el Comtat, el Centre Cultural Castellut, l'Associació Cultural del Teix d'Ibi i Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Institut Gil Albert d'Alacant, que han tingut l'organització d'este acte i de les jornades de formació, així com altres actes que contribueixen a divulgar i dotar de coneixement l'obra i figura d'este paisà nostre. Només queda, em queda que felicitar al galardonat o al guardonat esta nit en el Premi i agrair a tots els participants la seva presència en este Premi. Seguirem treballant per l'obra d'Enric Valor. Moltes gràcies. I ara sí, ara és el moment de desvelar els secrets i conèixer quina serà la persona que s'afegirà a aquella llista de 21 escriptors valencians que han guanyat l'Enric Valor en les edicions anteriors. I això correspon que ho faça la persona que ha presidit el jurat deliberador i, de més a més, la persona que ha estat responsable de fer que avui puguem retre homenatge a Enric Valor així al seu poble, a Castalla. No és una altra persona que la que ens ha concitat a tots així, no? I que amb la confiança que ha depositat perquè organitzarem aquest acte, doncs, fa que puguem tindre un plus de valor en les nostres vides una nit com avui. Ell és César Augusto Asencio Atzuar, diputat de Cultura i Educació de la Diputació d'Alacant. Bona nit a tots. És una satisfacció en representació de la Diputació Provincial, del seu govern provincial, poder estar aquí en esta 22 gala de lliurament del Premi Enric Valor, però la primera volta que anem a fer una gala i anem a fer-la de més en la seu del naixement d'Enric Valor. Comence per saludar a tots els presents, alcalde, Antoni Bernabéu. Continue per el magnífic conductor d'este acte, el director de la càtedra, Enric Valor, de la Universitat d'Alacant, Joan Borja. Continue saludant a tots els companys de la Diputació, diputats provincials, que us acompanyeu i esteu aquí amb nosaltres. Vicerrector de Cultura, Carles Cortés, que estàs allí, director de l'Institut de Cultura, Juan Gil Albert, de la Diputació d'Alacant, alcaldes de la comarca i de la província, Jaume, alcalde de Altea, que també han coincidit en algunes activitats culturals i està també en Altea, representants d'institucions locals, ciutadans, gent de la cultura,
L'acte d'avui té una especial significació per a la Diputació. 22 edicions, impulsant un premi de lletres valencianes, el millor dotat en la comunitat. I tenim que dir que hi ha també un esforç important per part dels membres del jurat, que fan sempre esforçadament un treball de lectura, d'anàlisi, de comprensió, de crítica i de valoració de les obres presentades. Enguany han sigut 19 les obres que han concorrit al premi, una obra més que l'any anterior, i el jurat ha estat format per les següents persones: Rafael Poveda, escriptor i etnòleg; Rosa Llorenç, llicenciada en Geografia i Història; Maria Àngels Francés, doctora en Filologia Catalana; Isabel Marcillas i també Gonçal López Pampló, els dos professors de Filologia Catalana a la Universitat d'Alacant i a la Universitat de València, respectivament. La secretària del jurat, María José Argudo, la directora d'Àrea de Cultura de la Diputació Provincial, i este qui es parla com a president del jurat. Dir que deixaré el títol i l'autor per al final. Faré el primer el semblant. Dir que l'autor és un home nostre, de la comunitat, nascut en la província de València, en Alginet, en 1967. És un home que treballa com a professor en un institut de secundària de Bunyol. Altres anys han tingut guanyadors d'altres províncies, d'Alacant l'any anterior, precisament, i per tant és un premi de la comunitat. També han concorrit obres de Catalunya, 6, els altres 13 han sigut de la comunitat, és 19. I, bueno, en la seva trajectòria literària abunden reconeixements importants que ha tingut anteriorment. Per exemple, el Premi Vila de Puçol, rebut en 2005 per La màquina ronca; el Premi Vila de Teulada en 2006 per Femení singular; o el Premi Constantí Llombart, Ciutat de València, 2007 per Plagis. A més, ha escrit diverses obres com El dau i els bous, En 12 bitllets i un bitllet, Subsol, El pescador de Moraira, La trampa del desig, Premi de novel·la Ciutat d'Alzira, 2011, De verms i altes criatures erràtiques, en el catàleg de Manuel Boix, La nau, El viatge del temps, o Podrit per arrel, en escriure El país. En la faceta teatral és autor d'Urgències vitals. Evidentment, l'obra escrita baix el nom de Vindrà la mort i tindrà els teus ulls és autor d'ella Urbà Lozano Rovira. Donar-li la paraula al guanyador, que alguna cosa ens haurà de contar, un poquet per lo menys l'argument també. Sí que volia dir
En primer lloc, l'han fet una entrega del guardó, a part del premi, sempre entreguem en els actes rellevants de la Diputació la Déu a Tànit. I per altre costat, dir també que l'editorial Bromera serà la que editarà, una volta el llibre es puga muntar, editarà el llibre i el distribuirà, que farem posteriorment un altre acte en l'autor i en la pròpia editorial. Saludant al representant de Bromera, que també es encontra entre nosaltres, Josep Gregori Soler. I ara ja sí, la paraula és teva, Urbà. Dimos alguna cosa de l'obra i contamos un poquet què sents en aquests moments. Gràcies. Bona nit. Suposo que no caldrà que els diga que estic molt content. Ja ho estava quan eixi de casa, però ho estic més encara quan veig la resposta que ha tingut el poble de Castalla amb el seu fill més universal, sens dubte. Ara jo tenia previst llegir el nom dels 22 guanyadors de les edicions anteriors, però Joan Borja ja ho ha fet, no ho repetiré. Només matisaré una cosa, realment no en són 21. En són 20 perquè Paco Bodil ha guanyat dues vegades, per cert, amb dues magnífiques novel·les, com són El soroll de la resta i L'infidel. Però tot i això, sóc el nom número 22 a la llista. Quan jo llegia el nom dels anteriors guanyadors, allò semblava que eren les alineacions d'un partit de futbol, 11 més 11, 22. Però no, no es tracta d'això, es tractava dels guanyadors dels Premis Enric Valor de les edicions anteriors. En qualsevol cas, figurar en l'últim lloc em converteix en el número 11 de l'equip visitant, que és el número per antonomàcia de l'extrem esquerre, que era la posició que jo ocupava quan era jove des del camp de futbol, sense massa èxit, tot s'ha de dir, per això em vaig decantar més aviat per les lletres. En definitiva, potser estava predestinat a ocupar aquest lloc en la llista, el que és una responsabilitat perquè l'alineació és de luxe i perquè estic completament convençut que alguns dels 18 companys que s'han quedat a la banqueta mereixien ser de la partida. Gràcies, per tant, als entrenadors, altrament dit, membres del jurat, que han decidit incloure'm a l'equip titular. Fa uns dies, en la presentació d'aquest mateix acte, la premsa recollia unes declaracions de César Augusto Asencio, diputat de l'àrea d'Educació i Cultura de la Diputació d'Alacant. Deia el següent, el senyor Asencio: el Premi Enric Valor s'ha convertit en un referent cultural i demanava una celebració oberta al públic. Castalla ens pareix un lloc ben adequat perquè a partir d'ara s'organitza una gala per a fer pública la resolució del certamen literari que porta el seu nom. És, sens dubte, una decisió molt encertada, fruit de la qual ens trobem ara ja sí, i estic més convençut que és una decisió encertada després de veure la gran quantitat de gent que s'ha plegat a l'auditori. En el títol de les seues memòries, fa uns anys, Gabriel García Márquez parafrasejava Alejo Carpentier i parlava del viatge a la llavor, el viatge a la semilla, en l'original castellà. Potser per demostrar que en la literatura el que no és tradició es plagi, jo em permetré glosar alhora el colombià i el cubà per dir que la presència del Premi Enric Valor a Castalla és també un altre viatge a la llavor, una tornada als orígens. A la missió d'Aleix, Enric Valor, que era molt donat a descriure paisatges, va escriure el següent: s'estenien les hortes, encara amb els canyots de la dacsa sense collir, morts, plantats, sorollosament secs. Les estretes terres de conreu acabaven a l'altra banda, en una senda que passava entre el bancal i la garriga, al llarg de la coma. Avindrà la mort i tindrà els teus ulls, encara inèdita per raons òbvies, podreu llegir el següent: els tarongers, fins fa poc quasi exclusius a tota la contrada, hi tenen ara una presència testimonial. Les plantacions de caqui han esdevingut hegemòniques. El canvi radical d'arbres de fulla perenne a d'altres caducifolis ha provocat una mutació del paisatge en aquesta època de l'any. Dos paisatges, però una sola llengua per a descriure'ls. Dues comarques, l'Alcoià, més concretament la Falla de Castalla, i la Ribera. Però només una sola terra per conrear. Valor va trobar un bancal de secà, aspre, hostil, quasi erm, que podia alimentar només amb adobs casolans i ferramentes rudimentàries.
Gràcies al seu esforç, la gent de la meva generació es va poder apropar a la literatura en valencià d'una manera, pot ser militant, però amb unes eines esmolades amb la pedra foguera que Valor i uns altres pocs entusiastes ens havien posat a l'abast. La guspira havia fet foc. Les generacions posteriors basteixen la literatura en valencià d'una manera natural, com una continuació lògica de la llengua que no només parlen al carrer, sinó amb la qual aprenen a l'escola. Queda molt a fer, però permeteu-me que siga optimista. Venim del no-res i alguna cosa sí que hem avançat. Fa uns anys tenia de veí un home major que casualment també es deia Enric, el tio Enrique, li dèiem concretament. El tio Enrique no sabia llegir ni escriure, però de manera sentenciosa sempre posava trellat en el que deia. Un dia, mentre prenia el solet a la porta de sa casa, em va cridar i em va dir: «Urbanet, fes el favor, vine. A veure si tu, que eres un home d'estudis, m'ho pot aclarir un poc». Diu: «És que estic preocupat perquè ha vingut el meu net i m'ha dit que ell ni és del Xinet, ni és valencià, ni és espanyol, ni res de res, que ell diu que és cosmopolita. I jo estic patint perquè, coneguent-lo com el conec, tinc por que no s'hagi ficat en un embolic». Jo, com vaig poder, li ho vaig intentar explicar i ell, una mica més tranquil, va contestar. Diu: «Però com ha de ser cosmopolita el meu net si és un sompo que no saluda ni al veí del costat de sa casa?». Pot ser el tio Enrique fora analfabet perquè no havia tingut l'ocasió d'anar a l'escola ni de rebre la més mínima educació acadèmica, però era un home savi i entenia que la resta del món comença a la porta mateixa de casa nostra i que per a ser cosmopolita has de saludar la gent del teu carrer. Que el primer pas per a ser cosmopolita consisteix a parlar la teua llengua en la teua terra. Potser alguns pensareu que fins ara només he contat anècdotes disperses i que encara no he dit res de la novel·la, que és al cap i a la fi per al que ens hem reunit així. És que se m'havia oblidat avançar-vos que Vindrà la mort i tindrà els teus ulls parla bàsicament de tot el que he dit fins ara, de la possibilitat de conjuminar l'arrelament a la terra i la voluntat d'universalisme. El protagonista, acabat de jubilar, torna al poble després de passar mitja vida a Sicília. Al principi li sembla ser un pervingut ací i allà. És un home que té molts complexos, lingüístics també, i al final acaba parlant sense cap tipus de problema valencià, castellà, italià, sicilià i més que li n'hagueren vingut. Bé, al final acaba descobrint que la pàtria de cadascú té poc a veure amb himnes o amb banderes i que més aviat està lligada a la gent que ens envolta. Que la nostra vida, d'alguna manera, és subsidiària de la dels nostres paisans. És per això que, considerant a tots vostès els meus paisans, vull agrair-los la deferència de vindre a l'acte de lliurament del Premi Enric Valor, especialment als membres de la Diputació d'Alacant, organisme que el promou i el patrocina, i als integrants de l'Ajuntament de Castalla i de la Càtedra Enric Valor de la Universitat d'Alacant que li donen suport. Bona nit i moltes gràcies. Ja per acabar, naturalment, donar-li la felicitació a Urbà Lozano per guanyar un gran slam de les lletres valencianes, que no se m'oblide, perquè si no Jesús em mata, recordar-los que hi ha un vídeo honor servit a l'exterior de l'auditori per a que puguem compartir uns moments de valor i comentar la jugada i testimoniar-los que, segons em sembla a mi, l'ànima de les persones i la dels pobles és feta de paraules. No puc sinó, per acabar, congratular-me de l'honor d'haver compartit amb tots vostès això, una festa de la literatura, una festa de les paraules, una festa històrica que enriqueix l'ànima de tots els qui hem compartit esta nit i que fa que el poble de Castalla siga precisament avui
el Dia Internacional de la Poesia, avui, més que mai, un poble de valor. Moltíssimes gràcies i una bona nit.